Moltes gràcies. Gràcies a tothom per haver vingut, per la vostra presència, tot i aquesta pluja. No? Vull també tornar a repetir, també com a diputada adjunta de Cultura. Volia fer una prèvia, que és que hi ha hagut una de les preguntes que s'han fet, que era sobre memòria democràtica, que ara mateix en aquest mandat no forma part de l'àrea de Cultura, sinó que està en una altra regidoria. Bueno, ara ja no és regidoria, com que jo també soc regidora, ara m'he confós en regidoria o àrea. I és el Jesús Naharro, que és el diputat delegat, en aquest cas, de Memòria Democràtica, i ho dic per si algú també té interès en aquest sentit. Nosaltres tenim interès que Memòria Democràtica formi part del catàleg, però ara aquest any no ho és, però esperem que en els propers sí, i per tant nosaltres també, amb aquesta voluntat de treball transversal, esperem que puguem col·laborar amb aquest altre diputat i que també, si teniu alguna qüestió a tractar, doncs ho parleu ara en aquests propers dies, ho pugueu parlar amb ell. Doncs, bueno, com us deia, agrair no només la vostra participació com a, en aquest cas, regidors, regidores i tècnics i tècniques de diferents ajuntaments, sinó també a tot l'equip de Cultura, a tot l'esforç que feu i tot el que heu fet tant per la presentació d'avui com per tota la feina, no?, que hi ha darrere per aconseguir tots aquests serveis pels municipis. I com deia en Pau González, aquest és, i que després també ha reforçat la Mònica, no?, que és un catàleg de continuïtat on hem de recuperar, doncs hem de fer un treball també de transició d'aquest catàleg, perquè ens hem d'adaptar a aquests nous objectius que tenim nosaltres de mandat en relació als drets democràtics, als drets, ostres, estic una mica espessa avui, amb l'encostipa que tinc, disculpeu, amb els drets culturals, i per tant el nostre objectiu és transformar-lo i millorar-lo des d'aquesta perspectiva, on també, com deia el Daniel Granados, és amb la perspectiva de poder fer-ho de manera participativa, tenint en compte, ara que comencem un nou mandat, que també som un nou equip polític, tenint en compte les necessitats dels municipis, aquells projectes que ja feu, i per tant doncs, a fer aquesta transició entre el catàleg actual i el catàleg més orientat a aquests drets democràtics. El que també volia dir, no?, que també ho deia el Pau, que hi ha aquesta recuperació d'aquesta presentació, i per tant, quan, a mesura que hi hagin canvis, doncs també nosaltres anirem presentant aquests canvis, i els nostres eixos d'articulants del nostre pla estratègic d'aquest nou mandat són, per una banda, la creació, aquests drets de creació cultural, en segon lloc, els drets d'accés a la cultura, i en tercer lloc, doncs, els drets culturals vinculats a la comunitat i al com fem comunitat, i nosaltres com a municipis doncs és molt important també que ho treballem, i de fet som les administracions locals, les administracions directes que treballen aquest, doncs justament aquest accés, però també sobretot a nivell de comunitat, i si no ho fa l'administració local no ho farà ningú. Per tant, nosaltres com a Diputació també volem reforçar molt aquesta part comunitària en relació als drets. I també molt important, amb temps per compartir aquesta perspectiva, no, com dèiem, amb les vostres necessitats, els vostres projectes, on doncs, això veurem de quina manera fem doncs, nostres també els vostres objectius en aquest sentit. Com deia també la Mònica, ara farem qui vulgui, no?, podrà fer la visita al Palauell, que és un edifici construït per Antoni Gaudí, i on a més ara hi ha hagut aquestes setmanes l'exposició Cosina al Cant, amb els vestits de Victòria dels Àngels, que vam fer també la presentació, i que justament acaba aquest diumenge, o sigui que si voleu venir a veure, doncs estem encantades de presentar-vos-ho, i realment és un espai fascinant que creiem que val la pena perquè està aquí ben a la vora. Així que moltes gràcies per la vostra participació, i seguim treballant conjuntament. Gràcies.